Llavors, què fa aquí el gat? Anar seguint la balissa, per orientació i per proximitat. Quan més lluny està la balissa del sensor, més ràpid, i quan més a prop, doncs al final es para. Vale, i com està programat això? Bé, això està programat de manera que té aquí dues opcions. Una és per l'orientació de la balista i l'altra per la proximitat. Llavors el que és anar multiplicant i fent l'equació aquesta, tant per la... Ja m'he sortirà. Per l'orientació o per la potència dels motors. A major número negatiu, major sensibilitat de la balista aquesta, i aquí el mateix, a major equació aquesta, el reductor aquest, major potència. Llavors hi ha d'anar trobant-li una miqueta el valor just. He provat amb 4 i amb 5 i és molt sensible la balita. I al final m'he quedat amb el 3 i el 1,5. No, aquesta caixa de la...